Tal i com va anunciar Salou fa poques setmanes, Tarragona també controlarà l'aforament de les platges a través d'una aplicació mòbil. L'objectiu és evitar la saturació de les platges i que cada usuari pugui conèixer en quin estat exacte es troben. Així, el dispositiu enviarà missatges als ciutadans amb l'aforament en cada moment, en cadascun dels trams de les diferents platges, amb semàfors verds o vermells, en funció del grau de saturació de les mateixes. Una tasca que es veurà complementada per un sistema de megafonia a la mateixa platja per informar els banyistes. El dispositiu, que recordarà també les recomanacions que s'han de seguir a les platges en cada moment, es preveu que estigui disponible en les properes setmanes. Sabem cada moment quin és l'estat de l'aforament de les platges per tal que s'autoreguli, que des de la seva responsabilitat entengui que algunes platges estaran al límit i d'altres no, i podrà escollir, en aquest sentit, aquella platja en la que l'aforament li permeti anar. Entenem que aquesta informació també serà útil perquè els diferents grups actuants de control d'accés a les platges ho puguin fer i tinguin informació fiable per tal d'autoregular i regular l'accés a les platges.